36.000 idees que ningú li passen mai pel cap, surten i es ponen pels horitzons del nostre món i orbiten. Unes cançons que venen de per munt i porten pau i llibertat als homes, pels descampats de fora vila orbiten. I uns senglarets que han just perdut el gust de la mamella i ja van d'altres coses, sempre al voltant del meu cervell orbiten.